Bé, bona tarda a tothom. Presidenta, consellera, diputades i diputats, autoritats i totes les entitats LGTBI i persones aquí presents. Benvinguts al Parlament de Catalunya. Avui estem aquí per celebrar que fa 27 anys, el 1990, l'Organització Mundial de la Salut va eliminar l'homosexualitat de la llista de malalties mentals. Però, malgrat que el nostre país és capdavanter en la defensa dels drets i les llibertats, a la nostra societat, molt a prop nostra, encara existeix odi, discriminació, agressions i violència cap a gais, lesbianes, bisexuals, transsexuals, intersexuals. I aquesta violència la pateixen persones de totes les edats, des dels nostres infants, a les escoles, fins a la nostra gent gran, a les residències geriàtriques. Aquestes agressions, a vegades, venen de part d'organitzacions molt poderoses que veuen en la diversitat sexual i de gènere una amenaça a combatre, basant-se en uns valors heterosexistes i patriarcals, perquè aquesta és la base en la qual es fonamenta l'homofòbia, el masclisme. Avui, tampoc ens podem oblidar que a certs indrets del món les persones LGTBI, entre altres, entre elles refugiades, són perseguides, torturades i penjades a la forca o tirades d'altabaix d'edificis. En un món global, no podem ser indiferents a aquests actes cruels, ni com a país, ni com a institucions, ni com a humans. Per tant, més enllà de la celebració d'aquest 27è aniversari, cal recordar que la defensa dels drets humans és una tasca que es desenvolupa a diari, formis o no part del col·lectiu LGTBI, i que gràcies a la diversitat i a la solidaritat tindrem una societat més justa i preparada pels nous reptes que ens esperen com a país. A continuació, ens adreça unes paraules en representació dels col·lectius LGBTI, una lluitadora antifranquista d'arrels basques i castellano-catalanes, feminista i amb una reconeguda trajectòria en la defensa de les llibertats LGBTI i de les dones, la senyora Empar Pineda. Presidenta, consellera, amics molts de tota la vida, diputades, diputats i representants de totes les entitats que avui ens acompanyem mútuament per celebrar, en el cas nostre, un avenç social aconseguit, però també la nostra lluita en contra d'aquesta por que els hi fa no acceptar la diversitat sexual a molta gent, a molts governs, a molts estats. Jo avui parlaré especialment del que representa la poca visibilitat de les lesbianes encara avui dia al nostre país. I vull fer-ho perquè penso que és important en la celebració d'un dia com ara aquest tenir en compte que la presència encara petita de les lesbianes a la nostra societat, perquè n'hi ha moltes més lesbianes que les que fem públicament, diguem-ne, allò que es diu ara sortir de l'armari, és molt important per nosaltres plantejar a la societat que aquesta diferent visibilitat de les lesbianes, particularment en relació als gais, és una cosa
que ve d'abans, que no és una cosa d'ara. Durant el franquisme, que fa poc temps, pensant en una mica d'història, durant el franquisme, d'una banda, hi havia aquella terrible llei de perillositat social, que era una llei dirigida, entre d'altres persones, a gais i a lesbianes. Hi havia també una percepció social diferent entre gais i lesbianes. De fet, pel que diuen els estudiosos del tema, l'aplicació de la llei de perillositat social va afectar molt, molt, molt més els gais. Van ser diversos milers de gais que van rebre aquella brutalitat d'aquella llei i, pel que diuen els estudiosos, només amb una lesbiana se li va aplicar la llei. Però per què? Doncs, entre d'altres coses, perquè les lesbianes no existien pel règim, també per la societat. És a dir, es negava la possibilitat de que hi hagués sexe entre dues dones. Sempre es pensava, i potser algú també segueix pensant-ho, que és impossible que hi hagi sexe entre dues dones si no hi ha un home pel mig, bueno, pel mig o damunt. En fi, quina conseqüència ha tingut aquesta negació de l'existència de les lesbianes? Doncs per nosaltres una conseqüència molt forta, i és el que no tenim referents. No tenim referents, la qual cosa vol dir que no tenim possibilitat d'organitzar les nostres vivències, d'anar construint el nostre desig sexual. A mi em va passar, a mi mateixa. Jo vivia a Hernani, un poble del País Basc. Com sabeu, la política del franquisme era precisament claríssimament contrària a que hi hagués una universitat pública al País Basc, no fos cas que hi hagués un focus que reforcés l'existència de l'euskera i la cultura basca en general. Doncs bé, jo vaig haver d'anar a Madrid, aprofitant que hi vivia una germana meva, i em vaig matricular allà a la facultat de la Complutense. Vaig fer relacions amb la gent més maca que hi havia, i entre elles una dona, una companya, a la qual jo li vaig explicar la meva vida. I li deia, com sempre, hi havia tingut una amiga més amiga que la resta de les amigues. I al cap d'un temps ella em va dir, mira, deixa't de cuentos, deixa't del cuento de l'amiga més amiga que totes les amigues. El teu és que ets una lesbiana de tomo i lomo, i que el teu és lesbianisme, o sigui, així de clar. Bueno, no us podeu imaginar l'alegria que em va donar aquesta explicació. Finalment, hi havia una paraula que designava el meu, allò que havia viscut jo malament, pensant que era una cosa meva, en fi, d'aquella manera. Han passat molts anys des de llavors. Això era als anys 60, el començament dels anys 60. Avui dia, l'avenç que va representar la llei del matrimoni homosexual ha fet que la societat tingui més en compte la nostra existència. Però no ens enganyem. Les relacions lèsbiques encara segueixen sent més invisibles que les relacions dels gais. I com és possible? A què pot ser degut? Bueno, hem de pensar que en aquesta societat, aquesta d'ara, la sexualitat femenina es veu de diferent manera que la sexualitat masculina. Avui dia, les dones, com a éssers sexuals, som menys que els homes. Quan es parla dels homes i es parla de la seva sexualitat,
És com si semblés, com si la seva sexualitat fos com un torrent que baixa de la muntanya i que no es pot aturar, inclús que els propis homes no poden aturar, no tenen capacitat d'aturar aquesta força. I en canvi, la sexualitat de les dones sempre gira a l'entorn de la tendresa, les carícies, el cuidador dels altres, sempre aquesta preocupació, però no aquesta força i aquesta sexualitat, que els homes sí que se'ls hi considera. De fet, encara avui dia, a la majoria de les dones, a l'educació, el pes de les relacions afectives és un pes molt gran. És una mena d'aprenentatge d'aquestes relacions afectives, com si estigués d'alguna manera rondinant el rol social de cuidadores. Què passa? Doncs, entre les lesbianes hi ha moltes en les quals el rol aquest de cuidadores, de tenir en compte a la resta, de tenir en compte sobretot a les persones més properes, doncs això representa que, per exemple, hi ha bastantes lesbianes que no volen, i això ho diuen, no volen fer patir els seus pares i no els hi diuen, no els hi parlen del seu lesbianisme, de les seves relacions lèsbiques. També en aquesta qüestió hi tenen que veure els mitjans de comunicació. El fet de que la nostra presència de les lesbianes no sigui tan numerosa com pensàvem que podria ser després de l'avanç de la llei de matrimoni homosexual. Per alguns mitjans de comunicació no existim. No hi ha presència del lesbianisme als seus espais. Per uns altres sí que hi tenim presència, però normalment és en pla morbós. Què hem de fer? Què crec jo que hem de fer per avançar en la nostra visibilitat? Una cosa molt important, i és fer present l'existència de la diversitat sexual, de la diversitat de viure la sexualitat. La necessitat d'educar en la diversitat afectivo-sexual. És a dir, que les persones no ens relacionem sexualment només amb persones de l'altre sexe, sinó que hi ha homes que s'enamoren i que estableixen relacions amb d'altres homes, hi ha dones que també fan el mateix amb dones, hi ha persones que la seva sexualitat fluctua, s'enamoren de dones sent dones, s'enamoren també d'homes sent la mateixa. És a dir, aquesta diversitat sexual ha d'estar present en l'educació afectivo-sexual. Quin ha de ser, des del meu punt de vista, el paper de les institucions públiques? Enorme. Enorme. Jo penso que les institucions públiques tenen una responsabilitat i que els hem d'exigir que aquesta responsabilitat es faci present en la seva pràctica, en la seva existència, en la forma de fer les diferents polítiques. Abans d'acabar, voldria felicitar-vos, felicitar el Parlament de Catalunya per la vostra llei de fa 3 anys. Penso que va ser un avenç terrible, enorme, que va ser d'alguna forma un marcar el pas a d'altres institucions, a d'altres parlaments de l'Estat, i no només de l'Estat, de la mateixa Europa. Estava pensant que és tan important
que les institucions públiques, com ara el Parlament, tinguin aquesta força i aquesta preocupació per fer, com a la llei aquesta s'ha fet, la importància de fer la protecció amb els drets, amb el reconeixement de drets de les persones que sortim, diguem-ne, de la norma, que no estem disposades a aixecar el cap i protegir, donar drets a aquestes persones, a aquests col·lectius. Jo voldria, a més, per acabar, animar-vos al Parlament a continuar en aquesta línia i als representants de les diferents entitats que sou també aquí, a que feu la vostra tasca tant de difondre l'existència d'aquesta diversitat sexual a la nostra societat com també de fer força, de fer una miqueta d'esforç envers el Parlament perquè segueixi en aquesta mateixa línia. Moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies, Ampar. Bé, ara té la paraula l'honorable senyora Dolors Bassa, consellera de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya i presidenta del Consell Nacional de Lesbianes, Gais, Bisexuals, Transgèneres i Intersexuals. Bona tarda, presidenta del Parlament, vicepresident, diputats, diputades, directora d'Igualtat, càrrecs institucionals, tant de govern com dels diferents entitats i sobretot entitats i persones que ens acompanyeu. Un any més tornem a commemorar el Dia Internacional de l'Homofòbia, una data que, com molt bé ens explicava la Maria, fa pràcticament 3 dècades amb la qual es va fer aquest reconeixement mundial del compromís en favor dels drets de les persones de la LGTBI. És evident que fixar una data en el calendari, per molta força simbòlica que hi posem, no és ni de bon tros, ni aclareix de bon tros els problemes que han sigut derivats de molts anys de repressió, de silenci, d'injustícies contra molts de vosaltres. Si bé queda molt camí per fer, també hem de dir, i ho deia l'Empar, ens falten referents, però jo crec que el testimoniatge de la Maria i de l'Empar amb el seu dia a dia són els referents actuals i seran els referents de molts futurs. No podem oblidar que entre tots i totes hem fet avenços. Ens queda molt camí, però també hem avançat. I des de Catalunya, tant el govern com la resta d'administracions i el Parlament, per sobre de tot, però per sobre encara de tots nosaltres, les entitats, la gent que heu lluitat el dia a dia, heu aconseguit reparar una part de la situació que hi havia i revertir el marc mental sobre el que ens explicava molt bé l'Empar. Precisament, una de les maneres que tenim de seguir avançant en aquest camí és commemorar aquesta data. Aquesta data avui, com a data, és vigília, per tant, demà, tots i totes, dia 28, però defensar el que diguem cada dia de l'any. Defensar-ho perquè només és així com podrem construir un país amb la igualtat plena. Malauradament, encara hi ha molts problemes de LGTB-fòbia. És present en totes les nostres vides, per companys o per formes diverses, des de les microfòbies a les agressions extremes que hem vist algunes vegades. I la situació no és només aquí, és a nivell global. Avui encara hi ha una 70ena de països al món on les persones LGTBI són considerades il·legals com a persona i els actes de mort són castigats en presó i en alguns d'ells fins i tot amb mort. Jo crec que des d'aquí hem de dir ben alt
que això no pot continuar passant. A Catalunya hem avançat, i hem avançat molt, però de manera global ens queda molt per fer. El 2004 vam fer un pas legislatiu reconeixent el dret d'adopció a les parelles del mateix sexe. El 2005, des de l'àrea del govern, de forma transversal, van començar a treballar per la no discriminació i des de llavors hi ha hagut plans d'acció per lluitar contra la discriminació. Fins que el 2014 la llei que comentava l'Empar dels drets de les persones LGTBI contra l'homofòbia, transfòbia i bifòbia va ser un gran pas endavant. Aquesta llei defensa tots els drets. Defensa tots els drets en peu d'igualtat, però defensa sobretot allò que totes i totes hem de defensar. Ser persona, i ser persona no té a veure el sexe que tenim. Aquesta llei es desplega en tots els àmbits, en salut, en serveis socials, en treball i en educació. Per tant, es desplega en tots aquells àmbits que qualsevol de les persones tenim a fer. Paral·lelament, disposem de serveis d'atenció integrals per atendre les persones LGTBI que pateixen discriminació i necessiten ajuda. Som, i podem dir, que continuarem sent un país avançat. Un país avançat que, per molt que ens quedi caminar, referents com l'Empar i la Maria, que avui han donat veu al col·lectiu i han donat veu a totes les persones, són i seran persones igual que totes les altres. Per una igualtat efectiva, perquè tots i totes siguem conscients que qualsevol àmbit de la nostra vida el que importa és la persona, el que pensa i on és, continuarem defensant el dia de demà com el dia més important, com a dia internacional per la gent del nostre país, però també per tota la gent del món. Moltes gràcies per ser referent, moltes gràcies pels que ens acompanyeu, perquè segur que sereu els grans lluitadors del dia a dia més enllà de l'acte que fem avui. Moltes gràcies. Bé, clourà els parlaments de l'acte la molt honorable senyora Carmen Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Consellera, vicepresident, diputades, diputats, membres del cos consular, membres dels Mossos d'Esquadra, autoritats, senyores i senyors, és un honor per al Parlament acollir un any més aquest acte del Dia Internacional contra l'Homofòbia. El Parlament ha reiterat diverses vegades el seu compromís en la lluita contra la discriminació per raó d'orientació sexual o d'identitat de gènere. I ho ha fet fent declaracions, adherint-se a manifestos, ho ha fet amb la paraula, però especialment ho ha fet amb fets. I crec que el millor exemple és la llei de la qual hem parlat, la llei del 2014, la llei per garantir els drets de lesbianes, gais, bisexuals, transgèneres, intersexuals i per erradicar l'homofòbia, la bifòbia i la transfòbia. Una llei pionera a l'Estat espanyol, una llei transversal, una llei de gran abast, que va ser possible especialment gràcies a les persones i a les entitats que durant molts anys van estar lluitant i van estar empenyent a les institucions per tirar endavant aquesta llei. Per sort, a Catalunya tenim una societat civil que sempre, sempre ha lluitat per defensar els drets i les llibertats i, evidentment, també els drets i les llibertats d'aquests col·lectius. Però també tots sabem que amb una llei no n'hi ha prou. Per lluitar contra la discriminació, amb una llei no n'hi ha prou. Malgrat que aquesta és una bona llei, malgrat que aquesta és una llei que
com també ha dit la consellera, és una llei transversal que s'està desplegant en tots els àmbits, però evidentment encara falta acabar de desplegar i encara necessita finançament. I per això les entitats continuen empenyent, perquè volen que s'acabi de desplegar. Però també és veritat que les institucions i el govern hi estan treballant, i el Parlament ha instat el govern en moltes ocasions perquè acabi de desenvolupar aquesta llei. I en aquest cas sí que podem dir que hi ha una veritable cooperació entre el Parlament, entre el govern, entre els municipis, perquè aquest no és un repte d'una institució o d'una altra, d'un partit polític o d'un altre, és un repte de país. Lluitar contra la discriminació per orientació sexual és un repte de país, perquè malauradament encara patim agressions, i agressions greus, desoladores. I dic patim perquè quan succeeix una agressió contra una persona, no és una agressió contra aquella persona ni contra aquell col·lectiu, és una agressió contra la societat, contra una societat que lluita contra la discriminació i que lluita perquè tothom pugui exercir els seus drets i les seves llibertats. Perquè com a societat hem de defensar i defensem les nostres llibertats, però també les dels altres. Perquè les llibertats no n'hi ha prou només en proclamar-les. Cal garantir-les i cal exercir-les. I cal una cosa molt important, que és la més lenta, que és la que hem de fer entre totes i tots, que és acabar amb els estereotips, acabar amb els prejudicis, canviar les actituds i els valors. Perquè els actituds i els valors es mantenen o es canvien cada dia, entre totes i tots, amb petits gestos, en el nostre entorn, en la família, a casa, a la feina, a les institucions. Cada dia es poden canviar les actituds i els valors, cada dia. Per tant, siguem-ne conscients. No permetem ni una burla, ni una paraula maldita, ni una discriminació. No ho permetem. Està a les nostres mans. Estic segura que totes les persones que som aquí compartim que és difícil, que ens falta molt camí, ho ha dit la consellera, però també compartim, i estic segura que tots, amb la nostra actitud, amb la nostra feina, amb el nostre exemple, podem ajudar a que canviï, a que això canviï, realment arribar a aquesta societat sense discriminació que tots volem, perquè estic segura que aquí tots compartim, que tots ens agradaria que no haguéssim de celebrar ja més el dia contra l'homofòbia. Això és el que ens agradaria. Ens agradaria poder viure en un país de persones lliures on tothom pogués estimar lliurement. I això ho podem aconseguir, però ho hem de fer possible nosaltres, cada dia. I per tant, des de les institucions podem treballar, estem treballant, treballarem, continuarem treballant, però fem que aquest sigui de veritat un repte de totes i tots de la nostra societat. Moltíssimes gràcies per ser aquí i demà, que és el Dia Internacional contra l'Homofòbia, comencem també nosaltres, tots i cadascun de nosaltres, la nostra lluita contra la discriminació, contra totes les discriminacions, però en especial contra demà, que és el dia, contra la discriminació per orientació sexual. Moltes gràcies. Thank you.